En només la seva segona edició, el Garrotxinarius apunta maneres i va entusiasmar a tots els que es van atrevir a anar als tallers i ball que es van fer a la sala del Turín dissabte al vespre. Més d'un centenar de persones s'hi van reunir per gaudir i aprendre nous balls tradicionals. Ara tenim una gent que ens està ensenyant fandango valencià i seguidilles, i a la nit tocarà el grup que es diu Urbàlia Rurana, que ve de València, i després tenim un taller de danses gregues que va relacionat amb un grup de la nit que es diu Exac, que fan danses balcàniques i faran doncs un ball de grec per acabar el Garrotxinarius. Alguns se'n sortien, d'altres no tant. Uns altres fins i tot ni ho intentaven i se seien a la barra del bar, però fins i tot qui estava servint feia tot el que podia per tornar a la pista de ball. Hi ha molta gent aquest any, i l'any passat també hi havia força gent. És el segon any aquest, sí, pel Garrotxinarius, sí. El que passa és que després fan tallers de tant en tant, cada dos o tres mesos, i vull dir que durant l'any ja se'n fan de tallers també. A partir d'aquest èxit, el camí és anar creixent. Això sí, la idea és seguir agafats de la mà del germà gran, el Tradicionarius. Nosaltres intentarem que l'any que ve es pugui tornar a fer, igual que s'ha fet aquest any i es va fer l'any passat, perquè l'activitat ha tingut èxit tots dos anys, per tant, per poc que puguem, si Tradicionarius vol i l'ICO d'Olot vol, nosaltres estem disposats a repetir. I si res no falla, repetiran. Convidant grups internacionals i amb un nivell d'organització com el d'aquest any, el públic de la Garrotxa se sentirà atret per aquest festival que segueix treballant per a consolidar encara més les músiques i danses populars d'arreu.